Oblidar, present d'indicatiu. Oblido, oblido, oblido. Jo oblido els noms fàcilment. Oblides, oblides, oblides. Tu oblides els noms fàcilment. Oblida, oblida, oblida. Ell oblida els noms fàcilment. Oblida, oblida, oblida. Ella oblida els noms fàcilment. Oblidem, oblidem, oblidem. Nosaltres oblidem els noms fàcilment. Oblideu, oblideu, oblideu. Vosaltres oblideu els noms fàcilment. Obliden, obliden, obliden. Ells obliden els noms fàcilment. Obliden, obliden, obliden. Elles obliden els noms fàcilment. Jo oblido, tu oblides, ell oblida, ella oblida, nosaltres oblidem, vosaltres oblideu, ells obliden, elles obliden. Fins aviat!